Ara estem amb l'altre desdoblament de primer B i estem fent la mateixa tasca que hem fet anteriorment amb els nois de l'altre grup. Aquí tenim l'Àlex, que està dibuixant encara les plantilles. La Diana i l'Evelyn, que han començat bueno, ja han portat les 5 plantilles fetes de cada punta de l'estrella. L'Evelyn està retallant, la Diana li falta unes tisores, oi? Ves a la meva taula i en trobaràs unes, d'acord? L'Oriol també està retallant les 5 plantilles. Jo he utilitzat el color daurat, que és molt maco per fer una estrella de Nadal. I després tenim aquí el Fran, que ha de començar amb les plantilles, perquè va faltar el darrer dia. Tenim aquí ja el Gerard, que ja el que ha fet és retallar les plantilles. El Gerard, perdó, el Ricardo. I el Ricardo el que ha de fer és començar a doblegar. D'acord? I farem els forats per guarnir l'estrella. Tenim el Sofian, que ha fet les 5 plantilles però li ha faltat unes pestanyes i ja està completant. D'acord?